Raül, que des del 27 de gener, que no jugàvem aquí a l'estadi, suposo que hi havia ganes de tornar a jugar a casa. Sí, hi havia ganes, però bueno, el calendari és el que hi ha, ens ha tocat jugar tres partits a fora, els hem passat amb nota i ara aquests dos que venen a casa seguits pues, intentar passar amb la mateixa nota. Imagino que la tònica de les darreres setmanes, a lo nostre, sense mirar la resta de rivals i continuar guanyant, guanyant i guanyant. Sí, al final ens hem de fixar en nosaltres mateixos, d'anar creixent mica en mica, que aquesta lliga és molt llarga, és molt dura, és competitiva i sobretot fer nosaltres la feina. Però si els rivals punxen, com aquesta setmana havia punxat algun rival, doncs encara millor per nosaltres, però ens hem de preocupar només de lo nostre i si fem les coses bé estarem on volem al final. El Sants era un equip que ens tenia acostumat a no treure bons resultats, rebre gols i de cop i volta, doncs, sense comptar la darrera setmana, guanya 3, no encaixa cap gol, ha canviat el Sants. Bueno, al final el Sants quan juga fora de casa canvia molt a quan juga a casa, sí que és cert que a casa seva ha perdut moltíssims punts, només ha guanyat 2 partits, fora de casa ha guanyat 5 partits, està traient molt més punts fora que a casa. És un equip que l'últim mes està fent molt bé la feina, des que hem tornat de vacances, i que estàvem en una bona línia, tot i que aquesta setmana que ha perdut a casa contra el Castelldefels, però bueno, vindran aquí a no tenen res a perdre, intentar rascar alguna cosa, intentar puntuar i fer el seu partit. Nosaltres haurem de contrarrestar tot el bo que tenen ells i intentar guanyar. En què canvia el Sants de fora de casa al de casa seva? No és que canvia. És un equip que la gent que no el conegui, a lo millor et pots pensar que a casa seva estaran més còmodes que fora per tema de dimensions de camp, i al final és al revés. Crec que estan molt millor fora de casa perquè és un equip que sap jugar a la pilota també, que és un equip que corre molt, que amb camps grans ho fa bé, que amb camps petits potser els hi falta una mica d'estatura. Han perdut moltíssims punts, sobretot a casa seva, els últims minuts, que això també els ha perjudicat, i bueno, intentarem posar tot el bo que tenen i intentar contrarrestar-ho. Estadístiques en mà, és un equip que té dos golejadors definits, sobretot. Sí, bueno, al final no ens hem de fixar en això tampoc. Al final és un equip que és molt solidari, que es coneixen des de fa molts anys, la majoria de la plantilla estava a segona catalana. Al final crec que a lo millor dels 13-14 importants, tots aquests estaven jugant a primera catalana fa 4 anys junts o fa 5 anys. O sigui que al final és el bo que tenen, que són una colla d'amics, que no tenen res a perdre, que lluitaran fins a l'últim minut, i d'això d'alguns partits que han remuntat a les segones parts quan potser anàvem perdent. Bueno, intentem pues, que no passi, intentar que sobretot el resultat sigui bo per nosaltres i jugar amb la seva ansietat el millor que puguin tenir per la zona de la classificació que estan. Abans de les baixes, voldria preguntar-te per la setmana passada que va acabar tocat Cristian Alfonso, com està? Bueno, està, segueix tocat. És una de les baixes que hi haurà, que no el vull forçar, i ja està, la plantilla és suficient. Cau Dani per targetes, cau Gómez per targetes, no estarà tampoc Alfonso, ni Canario, ni Cheikh, ni Belillas. La plantilla és suficientment àmplia per jugar aquí contra els Sants i guanyar i no notar aquestes baixes. Perfecte, sort. Molt bé. Merci.